Sí, gràcies, alcalde. Primer, agrair l'informe que ens acaba de fer ara el senyor García Bragado, un informe que, com molt bé ell deia, és una transformació urbana que ve de lluny i encara li falta molt de temps per córrer. Una transformació urbana a la qual hi ha parts que aquest grup municipal sempre hi ha donat suport. El tema del campus interuniversitari de Llevant, sempre li hem donat suport des d'aquest grup municipal, i també a vegades hem vist com els projectes es anaven embolicant i atraçant. I és per tant que és una bona notícia que ja definitivament això comenci a caminar. De fet, fent un petit recerca en premsa, veiem que el tema de la Torre Espiral ja se'n parlava el 5 de maig del 2006 en diaris, ja vèiem dibuixos, ja vèiem projectes i ja es parlava com un projecte imminent. 3 anys després definitivament ja tenim la primera pedra i per tant ara sí que ja comença a córrer. El mateix el projecte de l'edifici de la Telefònica, projecte també llarg, que ara si es va anar a l'espai també es veu que comença a ser una realitat amb un edifici que comença a construir-se. Per tant, amb molt de temps, però finalment sembla que importants projectes per aquesta zona de la ciutat comencen a tirar endavant. El que sí ens preocupa és que tot això està al voltant del fòrum. Vostè deia que el fòrum era una de les grans apostes d'aquest govern municipal i per nosaltres és una aposta fallida del govern municipal passat i també del futur. Del futur en aquests moments, perquè si vostès van al fòrum veuran que continuem tenint un problema de trobar-hi aquest encaix. És veritat que es van cobrir tota una sèrie d'elements urbans que abans hi eren, però l'encaix urbà continua sent una assignatura pendent. Vostè va al barri del Besòs, al barri del Maresme, al barri de Diagonal Mar, que són els barris que estan al costat del fòrum, i la gent que viu allà no té la sensació que el fòrum formi part del barri. Tant és així que quan en el seu dia es va fer un pla d'equipaments per aquests barris, els veïns van rebutjar ubicar equipaments de barri a dintre del fòrum perquè deien que allò no formava part del barri. Per tant, aquí continuem tenint una assignatura pendent. Si em permeten una comparació, jo quan veig el fòrum moltes vegades em ve la imatge gràfica del Lluís Moya i el Carlos Sainz amb aquell trata de arrancarlo, perquè jo veig que s'estan fent moltes coses per intentar arrencar aquest espai però no hi ha manera d'arrencar-lo. Per tant, esperaríem que amb aquesta aposta definitiva realment siguem capaços d'arrencar una obra que per cert ha costat molts diners i que ara tindríem que tenir presents totes les oportunitats que s'han perdut perquè aquests diners, en comptes de destinar-los a altres inversions a la ciutat, que haurien tingut una rendibilitat molt més immediata, els hem destinat allà. I per tant, el que sí que demanaríem és que això sí que realment es faci perquè els barris que viuen al voltant se'n puguin beneficiar.